Els anuncia la major iniciativa de construcció, reparació i millora de centres escolars compartida als ajuntaments des de la Constitució de l'autogovern. Un pla que impulsarem en col·laboració amb els ajuntaments que vulguin sumar-se i que estarà dotat de més de 700 milions d'euros. Un pla on col·laborarem amb els ajuntaments, que són qui millor coneix les necessitats educatives dels seus pobles i ciutats i que podran avançar en la tramitació dels seus expedients per tal que comencin quan abans i millorar amb urgència els centres educatius. El sistema de dependència ha millorat en aquests moments, en aquests dos anys, només dos anys, substancialment, passant d'estar al furgó de cua a ser la tercera comunitat autònoma en millors indicadors avaluats. Això significa que s'han incorporat al sistema més de 30.000 persones noves i amb el decret aprovat pel Consell el passat maig s'ampliarà el número de personal valorador passant de 18 valoradors a 450 professionals en tota la comunitat. Respostes també a una crisi territorial a Espanya que s'ha agreujat ara a Catalunya, però que s'origina en una arquitectura institucional que necessita reformes, perquè l'estatus actual no garanteix la igualtat dels ciutadans i les singularitats dels territoris. Falta comprensió i respecte. Falta comprendre, 40 anys després de la transició, que som un país de ciutadans en iguals drets i diferents sentiments. Falta donar una resposta institucional a les nostres singularitats i falta una estructura racional de cooperació federal. Avui la sanitat pública valenciana ha aconseguit ser 220 milions d'euros més eficients a l'any. S'ha aconseguit reduir la despesa sense afectar l'activitat assistencial ni els drets dels treballadors. Però cal fer més. Per això impulsarem un nou model de prestació farmacèutica en les residències de majors que suposarà la creació d'un centre logístic pioner a Europa. Ara tots els majors tindran atenció farmacèutica individualitzada, independentment de si estan en un centre públic o privat.